Hi ha temes que es fa difícil parlar-ne i que a vegades esdevenen tabús. Les pèrdues gestacionals en són un. Em dic Elisenda Pasqual i soc psicòloga, soc psicoterapeuta i també he viscut en primera persona pèrdues gestacionals. I és això el que m'ha pogut permetre, a través de l'escriptura, posar en paraules allò que he viscut, allò que he transitat i allò que m'ha ajudat també a poder transformar tot aquest patiment. Aquest és un llibre escrit amb un format de poesia narrativa que permet l'ús de la metàfora i permet també poder il·lustrar amb paraules aquelles vivències que a vegades no tenen nom. També està il·lustrat, sí, valgui la redundància, per les il·lustracions meravelloses de l'Alba Falgarona, que li han posat aquest toc de mirada i aquest toc d'imatge a paraules que sortien des de lo profund de la meva vivència. Espero realment que quan el tinguis a les mans el puguis gaudir i t'aporti aquest sabor dolç que hi ha darrere de les meves pèrdues i que serveixi per poder posar mirada, per poder posar llum i per poder parlar d'aquesta temàtica que ens passa a tantíssimes dones i que necessitem, en els moments de viure-la, mirar des d'aquest lloc que ens puguin acompanyar i sentir que no estem soles.